final que ens sembla important. Ens sembla lamentable que després de més de 2 anys i mig reclamant-ho, arribem a aquest punt i sobretot que es vulgui fer creure que s'ha de triar entre l'alqueria i la urbanització. O, dit d'una altra manera, que s'intenta enfrontar els qui pretenen salvar l'alqueria, entre els que ens incloem, el bloc, amb els veïns de Santana o aquells que entenen que la urbanització és essencial, entre els que també ens incloem el bloc. Perquè no és incompatible una cosa amb l'altra, ni uns ni altres es mereixen aquesta situació, perquè ni són enemics ni és una situació que han creat. Per tant, nosaltres continuem de la mateixa manera que hem fet sempre, reclamant que comenci la urbanització, però reclamant també que es salve l'alqueria de Romaguera. I ara, a més, ho fem amb l'aval, un aval per a nosaltres consistent i important, del Consell Valencià de Cultura.